Els comerciants de Rubí van treure els seus productes al carrer aquest passat dissabte. Es tractava d'una nova edició de la botiga al carrer, que enguany ha celebrat la seva 9a edició. Una proposta comercial, però també lúdica i solidària, que va fer que els rubinencs i rubinenques omplissin l'illa de vianants. Els comerciants van oferir els seus serveis i els seus productes acompanyats per diferents activitats, com números de màgia, actuacions de petit format, degustacions i demostracions. Es poden comprar moltes coses, jo ja he començat, i es poden fer carnet també per aconseguir punts després quan comprin a les botigues de Rubí, a la targeta, i per tant, home, s'ho passaran molt bé. I agrair, per suposat, la feina de la federació, de les associacions de comerciants, que un dissabte per la tarda sempre costa molt treballar, i treballar, traiem la botiga al carrer encara més, i amb la calor que fa, i segur que tenien molta feina, però bueno, jo crec que anirà també molt bé perquè faran moltes vendes. Més de 100 comerciants van participar en una cita que va comptar amb una bona resposta ciutadana i que també va acollir la tercera recollida solidària d'aliments en benefici de les entitats de la taula per la inclusió social de Rubí. Ens acaben de dir que són 107 botigues, penso que és un èxit important. Pensem que hi ha gent doncs, que no estan associats però que han sortit a la botiga al carrer. La botiga al carrer és un pol d'atracció pel comerç local. A partir de les 11 del matí jo he vist el carrer absolutament ple de gent. A més, la gent doncs, contenta i amb un bon diguéssim, humor i tant els comerciants com la gent que passeja, gaudint del que els oferim a les botigues, en els estants, i també gaudint doncs, de les activitats que s'han anat fent durant aquest matí i que aquesta tarda tornen a haver-n'hi. Tenim el recapte també d'aliments, aprofitant la botiga al carrer, i que la gent pues, pugui fer alguna aportació d'aliments, per banc d'aliments, que tenim Càritas, Creu Roja, també tenim dues entitats més que donen aliments, i en un moment de crisi econòmica com l'actual, sembla mentida, però hi ha molta població que ha d'acudir a aquest servei. Això no significa que les administracions no ens hem de preocupar per la gent. Això dic que sempre és fomentar la solidaritat, però això no arregla ni no tenir feina, ni arregla que les administracions hem de fer costat a la gent que ho està passant malament.